crear el nostre primer mapa UrgMap. D'entrada posem l'adreça i anirem al quadrat aquest verd per crear el nostre primer mapa. Li posarem un nom en aquest mapa que volem fer, per exemple platges catalanes. Creem i el primer que fem és buscar un primer lloc d'aquest mapa. Create new location, per exemple Sitges. I ara tenim tres maneres de localitzar Sitges. Primer de tot, entrar en l'adreça, omplint aquestes dades. Segona opció, posant les coordinades, latitud i longitud. I tercera, clicar sobre el mapa directament. És a dir, tres maneres de buscar Sitges en el mapa. Triem un pin, el sol mateix, i aquí en aquest quadre podem posar quatre notes, podem posar una imatge. Doncs aquí els tags, és a dir, la manera com hem de posar les imatges i tot això. Bé, buscarem Sitges de les tres maneres que hem dit, de manera directa sobre del mapa. Treu una mica per anar ràpid. Imaginem-nos doncs que Sitges està aquí, cliquem, hem posat Sitges aquí i aleshores ja podem dir que creï el mapa. Posteriorment ja afegiríem més poblacions. Ens podríem haver costat més per fer-ho més detallat, però bé, anem a preview en publish. Això és important perquè si no el mapa no quedarà desat. Aquí posaríem un nom d'usuari, un password i la nostra adreça electrònica, i amb un signat doncs ja quedaria el mapa registrat i ens haurien donat d'alta aquesta aplicació per altres vegades. Bé, i això és tot.